Pancartes amb missatges com canvi polític no climàtic, ens robau el futur o s'acaba el temps i no hi ha planeta B. Milers de joves s'han aplegat avui migdia a la plaça del Tut de Palma per sumar-se a la concentració. Exigeixen una acció decidida dels governants per aturar el canvi climàtic. Tots podem aportar el nostre granet d'arena i ho hem de fer. No ens podem excusar amb la bé, no importa el que jo faci perquè en el final, perquè tots i cada un de nosaltres tenim molt de poder i això, però òbviament també hem de sortir al carrer i hem de demanar que els que tinguin el poder que hagin de fer allò que s'ha de fer per canviar les coses. 4.500 persones, segons la delegació del govern, i prop de 6.000, segons els organitzadors, han recorregut la Rambla i el Born fins a arribar a la plaça de Cort. Impulsada pel moviment Fridays for Future, la vaga mundial pel clima ha disposat del suport de 300 entitats i 70 universitats, entre les quals la UIB. També s'hi han sumat 200 pel futur. Sumar-se en aquesta revolta global que fa una setmana va treure 4 milions de persones en el món, a dir als governants, a dir als que puguin fer alguna cosa, que s'ha de canviar de rumb de manera urgent. Acord en un ambient festiu, si ha llegit el manifest. Exigeixen la declaració d'emergència climàtica i mesures concretes per baixar les emissions de gasos contaminants. Les manifestacions que s'han celebrat arreu del món han anat acompanyades d'una segona vaga pel clima convocada també per avui. Segons dades de la Conselleria d'Educació i Universitat, 11.111 alumnes i 297 professors de les Balears l'han secundada. L'illa amb més seguiment ha estat Mallorca, seguida d'Eivissa, Formentera i Menorca. Així han començat les classes els alumnes de l'escola d'Antoni Joan Alemany, entonant el Bella Ciao, una cançó que s'ha convertit en l'himne d'aquest moviment i amb la qual els més petits han volgut demostrar que també es preocupen pel clima. Si contaminem més, cada vegada aquest planeta serà pitjor. Reciclam, intentam no emprar tanta d'aigua. La vaga pel canvi climàtic gairebé no ha tingut incidència als centres educatius públics de l'illa, on menys d'un 5% del professorat ha fet vaga, segons càlculs de l'Estell, però la majoria de centres han fet activitats per prendre consciència, com aquests alumnes de l'Institut Pasqual Calbó de Maó. Ahir varen fer una acampada i avui han anat d'excursió recollint la brossa que s'han trobat fins al Caufà. Bosses de patates, botells d'aigua, plates. Jo voldria que els polítics se fixessin més al món i no en ser presidents. Tenen que fixar més que no només són ells i que tenen que salvar el planeta. El futur són ells, els joves, i precisament són els que lideren les protestes contra el canvi climàtic. La generació milenista és la més conscienciada amb el medi ambient i la sostenibilitat. Yo creo que la gente de cada vez empieza a estar más concienciada, pero sobre todo los jóvenes, que somos el futuro y que estamos diciendo que no tenemos un planeta B y que tenemos que reaccionar ya contra el cambio climático. I per això tenen clar que han de cridar ben fort que ja no hi ha temps per perdre. Climate change is real. Que els governs s'enteri que així no poden seguir. Han de fer un canvi, però ja, perquè després serà massa tard. Han de sortir als carrers per reivindicar que no volem un món en el que la producció capitalista estigui destruint el planeta per tal manera que destrossi les generacions futures. El canvi d'actitud comença aquí. A les escoles de ben petits ja prenen consciència de la necessitat d'actuar per reduir la nostra petjada damunt del planeta. En els centres de fa molt d'anys existeixen les comissions de medi ambient i de fet en el currículum apareix com un element transversal tractar tot el tema del medi ambient, la conservació de la natura. En lloc dels pares educant els nins, són els nins que estan educant els pares sobre la conscienciació amb el canvi climàtic. I de fet, els petits gestos també els traslladen al seu dia a dia. Intentar utilitzar plàstic, anar sempre en transport públic o en bici o a peu, reciclar. Reciclant, anar a l'escola caminant, sense cotxe, en bici. L'activisme a favor del medi ambient també s'estén a les xarxes socials. Gràcies a elles, el missatge d'emergència climàtica arriba encara més als joves. Ella, Greta Thunberg, és el rostre del moviment Fridays for Future. Amb només 16 anys ha empès milers de joves de tot el món a manifestar-se i amb la seva paraula, que s'ha sentit fins i tot a l'ONU, How dare you! ha volgut remoure les consciències dels líders mundials.
A tot Espanya hi ha hagut quasi un centenar de concentracions i manifestacions pel clima com la que s'està fent ara a Madrid. Los que están en la cima no se enteran ni del clima. Los que están en la cima no se enteran ni del clima. La marxa convocada a la capital ha plegat milers de persones que han anat des de l'estació d'Atocha fins a la Puerta del Sol. L'han encapçalada associacions d'estudiants i consumidors que han exigit als polítics mesures més contundents davant la crisi climàtica. Aquesta lluita contra el canvi climàtic s'ha sentit a tot el món. Milions de joves s'han unit en un crit comú per exigir als seus governants que tinguin en compte els efectes de les seves polítiques en el clima i no deixin com a llegat una crisi climàtica. Els manifestants han reclamat accions reals en la lluita contra l'escalfament global. Uns 150 països, segons la web Global Climate Strike, han secundat la vaga mundial pel clima. El Comitè de Nacions Unides per als Drets del Nin ha donat el suport a la participació de joves de tot el món en aquestes mobilitzacions.